El plenari de Ciutat Vella d'Octubre va estar marcat per l'assistència de veïns de Sant Pere, Santa Caterina i la Ribera, contraris a l'obertura de la nova sala de benipunció al barri. Van mostrar en pancartes el seu desacord per la posada en marxa d'aquest equipament, argumentant que el districte ja n'hi ha un al Raval. També durant el plenari es va acceptar un prec d'Esquerra Republicana de Catalunya, en què demanava al districte mesures per alliberar de cotxes la plaça de Sant Miquel i convertir-la en un lloc on tan petits com joves i veïns del gòtic s'hi puguin estar.